Maya Go jugarem, Maya Go cantarem, Maya Go què direm? Maya Go al parc infantil! És un altre dia assolellat al poble de cada dia. La Mama Go porta la Maya i els seus amics al parc infantil. Quines ganes que tinc d'arribar al parc! Avui farem el castell de sorra més gros i més bonic del món mundial! Què passa, mama? Per què no entrem? Perquè aquí diu que el parc està tancat. Bon dia, Henry Fix. Què li ha passat al parc? Ai, em sap molt de greu, però hi he de fer tot de reparacions. Ostres, no! I què hi has de fer? Doncs he d'afegir una mica de sorra al sorral, redreçar el gronxador i polir el tobogan. Oh, amb les ganes que teníem de jugar. Què hi farem, nois? Avui no jugarem. Ja podem tornar cap a casa. De veritat que hem de tornar a casa? Però si acabem d'arribar! No, i ara? El parc és molt gran. Podem anar a mirar què més hi ha. Sí, però no trobarem res tan divertit com el parc infantil. No patiu, el tindré arreglat amb el que es triga a dir caixa d'eines. Ui, per cert, on l'he deixat la caixa d'eines? La Maya Go i els seus amics exploren la resta del parc. On ens has portat, Mama Go? És una pista d'atletisme. Aquí és on els atletes venen a fer curses. Mireu això! És un sorral enorme! Sí, sembla perfecte per fer castells de sorra! Visca! Podrem fer castells! Sembla divertit jugar amb aquesta sorra. Segur que fareu un castell enorme en un tres i no res. Sí! És el castell de sorra més gros que he vist mai! No, ostres! La Maya i els seus amics han fet el seu castell just al sorral on cauen els saltadors de llargada. Vigileu! Ben llarg. Avui faré un salt ben llarg. Ostres! La senyoreta Couch no veu el nostre castell! Aturi, senyoreta Couch! Oh, vinga amunt. Avui et toca fer un salt superllarg. Caram! Que just que ha anat. Alça! Quin salt més llarg que ha fet! Oh, acabo de superar el meu propi rècord. Enhorabona, senyoreta Couch! Em penso que aquest no és el millor lloc per quedar-nos a jugar. No, Tommy, tens raó. Què us sembla si seguim explorant el parc? Quin bosquet més bonic que han trobat. Sobretot tingueu els ulls ben oberts, a veure si trobem alguna cosa interessant. Ei, mireu! Allò d'allà sembla una palanca. Quina sort! És una senyora palanca. Alto! Primer hem de mirar que no sigui perillós. Ben pensat, Tommy. A mi em sembla que és força segur. Pugeu-hi. Sí! Compte, Maya, no ho feu tan fort. Que divertit! Quan nosaltres som a dalt... Nosaltres som a baix. I quan aquí som a dalt... Aquí som a baix. Amunt, Avall! Avall! Com és que estem tots a baix? Perquè s'us ha trencat la palanca. Quina gràcia! Però la Maya Go i els seus amics encara no han acabat d'explorar tot el parc. Mama, que podem menjar alguna cosa? Sí, i tant. Parem aquí a fer un pícnic. Mireu quines vistes més boniques que hi ha. Oh, que bonic que és! Nyam! M'encanten els pícnics. Teniu, passeu-vos les taronges. Gràcies, Mama Go! Ai! Oh no, la teva taronja! Atura, taronja! Torna! Ja ho tinc! Què us sembla si fem la croqueta fins a la taronja? Croqueta! Només de veure això ja em marejo. Croqueta! Croqueta! Espereu, i les... Oh, bé, si no et fan cas, fes com ells. Croqueta! Després d'haver-s'ho passat molt bé tot el dia, la Mama Go acompanya la Maya i els seus amics a casa. Bones notícies! Ja ho he arreglat tot i el parc infantil torna a estar obert. Ah, molt bé, Henry. Però avui ja ens hem fet el nostre parc infantil. Ens hem fet un sorral a la pista d'atletisme, un gronxador al bosquet i un tobogan gegant al turó. Ah, perfecte. Adéu, Henry! Pobre Henry Fix. Ui, quina llàstima que no hi hagi ningú per jugar al parc. Era broma, Henry. Encara tenim temps per jugar una estona més. Vols pujar al gronxador?
Ui, me'n moro de ganes. Visca!